Bona vesprada. Diu vostè, senyor alcalde, que vaig en el despatx a comentar-li els problemes. Com vostè sap, jo en els últims dies m'he passat algunes voltes pel seu despatx. En concret, el dia 25, li vaig comentar, el 25 de juny estem parlant, li vaig comentar que hi ha un problema en la riba del barranc a l'altura de l'Orà. Allí és un tros que perteneix a la Confederació, li vaig contar que el Partit Socialista havia fet una reclamació oficial a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a que allò se netejara i vaig estar intercanviant amb vostè algunes opinions sobre com tenien que procedir aquella neteja. 2 dies després me vas tornar a passar pel seu despatx i vostè me va dir que serien mitjos propis de l'Ajuntament els que netejarien esta zona, perquè a més és una zona que la gent s'està queixant molt i té cert perill perquè, com vostè sap, n'hi ha molt de matorral sec, n'hi ha plagues de mosquits ara que ve l'estiu, n'hi ha inclús roedors, etc. 2 dies abans de la comissió d'urbanisme, que va ser el dia 16 de juliol, vostè i jo ens vàrem trobar a dalt en el Departament d'Urbanisme i vostè i el jefe d'àrea me varen comentar que ja estava a l'ordre de donar el dia 16. Anem al dia 16 a la Comissió d'Urbanisme i me tornen a dir que l'ordre està donada. Estem a dia 25 de juliol, un mes pràcticament després, i allò no s'ha netejat. Va passar l'estiu i, com li deia, allí n'hi ha problemes. Jo no li vaig a preguntar quan ho van a netejar, perquè jo sé que vostè igual me diu que el dilluns i és el divendres. Jo li vaig a preguntar per què sistemàticament esta zona pateix l'abandonament per part de l'equip de govern. I en aquest sentit també, sobre allò que deia vostè de passar-se pel seu despatx, estic segur que coneix la problemàtica que hi ha en el carrer Pintor Sorolla. I la pregunta és molt simple i m'agradaria saber per què els veïns i les veïnes que viuen allí des de fa més d'any i mig no tenen unes voreres com en tot el poble, en el seu taulellet, sense plàstics que generen humitat, perquè allí se varen fer unes obres, com li deia, fa més d'any i mig i varen deixar les voreres de formigó. N'hi ha alguns punts que s'està desgastant perquè els cotxes pugen per damunt. Els veïns estan caminant sobre grava en el perill que això supon. En alguns dels punts, en la intersecció en Doctor Ramon i Cajal i en la intersecció en el carrer València, n'hi ha grava solta, pot anar allí a veure si vol. I a més en una doble problemàtica, i és que quan feren la vorera deixaren allí un plàstic entre el que són les vivendes i la calçada, no? Que quan plou genera humitats i n'hi ha moltes persones que han vingut així a dir-li a vostè que allò s'ha d'arreglar. No sé per què aquests veïns no tenen unes voreres com les de tot el poble, o per lo menos que no tinguin grava i humitat.